Dos de cada 10 persones residents a la província de Lleida no podran votar el 14 de febrer. Així ho denuncia la coordinadora d'ONGs que reclama el dret a vot per les persones migrants. El Domingo va néixer a Guinea Equatorial i des de fa 6 anys viu a Lleida, on actualment està estudiant dret. Aquest cap de setmana, però, no podrà anar a votar ja que no té la residència, una situació que lamenta i que representa un dels diversos impediments que afecten a moltes altres persones en el seu dret a vot. I és que la coordinadora d'ONGD i altres moviments solidaris de Lleida denuncia que 2 de cada 10 persones residents a la província no podran votar el 14 de febrer per no tenir nacionalitat espanyola, tot i haver nascut aquí o ser-hi residents des de fa dècades. Aquesta gent que té residències, per a que puguin votar, té que haver aquesta reciprocitat de que en el seu país també es permet als espanyols votar ahir. I això no, aquesta política com que no està bé, perquè si dius que democràticament estàs molt avançat, no pots aplicar les polítiques que apliquen a les països que dius que no són democràcies sòlides. No? Es demana un canvi de legislació i que aquesta s'adapti a la realitat social. Trobem en un context social on hi ha gent que té aquesta necessitat de... Primer, que viu aquí i que té aquesta vocació de permanència, no? que gent que viu aquí, que ha establert la seva residència aquí i que no es vol moure d'aquí i que és injust que no les reconeixen aquests drets polítics, no? Que no puguin votar. Una situació que a Catalunya afecta a més d'1 milió de persones.